Serenity Garden és un centre de jardineria aquí a Lloret de Mar que ha fet aquest arc preciós de roses i llibres i que podem veure aquí a la seva parada la gran varietat de roses que tenen a la diada d'aquí de Sant Jordi i una de les seves fundadores. Què tal? Bon dia, què tal? Què podem trobar? Aquí tenim molta varietat, moltes roses. Aquest arc preciós que heu fet, jo no sé com estan en la jornada i quina és la rosa més venuda. Mira, nosaltres tenim des de rosers petits que els emboliquem una mica per Sant Jordi fins a rosa preparada de plàstic més bàsica per a preu econòmic i la nostra rosa premium, que és l'Aurora del Garden. I la veritat és que fem mig-mig, perquè el públic és molt variat. Llavors nosaltres abarquem tot tipus de públic per abarcar que la gent es pugui pagar i comprar la rosa. És un dels dies més importants de l'any pel que fa a un centre com el vostre? És dels dies més importants de l'any, perquè la Sant Jordi és diada catalana i el ser diada catalana per nosaltres és una de les diades més importants en quant a flor. Sí. I quin volum de roses compreu abans d'una diada com aquesta, més o menys, Pues nosaltres comprem cada any més rosa, o sigui, això vol dir que la gent està molt per la diada, com està tota la part aquesta d'aquí davant de l'Ajuntament. Sí, sí. Molt bé, doncs que tingueu molt d'èxit i molt bona diada. Moltes gràcies.